Benvinguts a la trobada d'autors i autores locals que heu publicat llibre el darrer any. Organitzat des de la Biblioteca Fages de Clivent, i arribem a l'11a edició. Aquest acte en què pretenem fer visible la diversitat literària de la comarca, volem reivindicar l'autor local, el que es fa al territori, la vitalitat literària del moment i també oferir un espai de relació entre escriptors, traductors, il·lustradors, editors. És un acte que és tradicional, és un acte que és molt entranyable i crec que és bo fer-lo perquè és bo que totes aquelles persones que escriuen que es puguin trobar un cop a l'any en un context com el d'una biblioteca. Reconèixer precisament tota la feinada que fan tot l'equip de la biblioteca per poder tirar endavant aquesta iniciativa que és realment important i que li hem de donar valor per la ciutat de Figueres, però també per al conjunt de la comarca de l'Alt Empordà. Que el vent emboli el teu vel, Magdalena. Que el teu plor, tan dolça mel, foti pena. I exulta el teu plany amb goig titànic, fembra del diví guany i cràpula en el pànic.